Repsol presenta Bon dia Tarragona amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Obrim l'espai setmanal dedicat a la ràdio, a celebrar els 100 anys de la ràdio a Catalunya i els 10 anys d'aquesta casa de ràdio Ciutat de Tarragona. Ja sabeu que és un espai de converses, d'entrevistes amb companyes i companys professionals que són o han estat protagonistes de la ràdio al nostre territori en les últimes dècades. Avui, aquesta setmana, la nostra convidada és Yolanda García. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. Yolanda García comença la seva vinculació a la ràdio ara fa just 40 anys, el 1984, amb la fundació, amb la creació en aquell moment de Ràdio Mar, cadena 13, la primera experiència de ràdio privada en català. Després, a partir del 1987, serà una de les veus més conegudes de Ràdio Salou, de Ràdio Reus i de Ser Tarragona, fins a l'any 2000, en què passa a Tarragona Ràdio, on s'hi està una dècada com a coordinadora de programes. I ha fet de tot, informació, actualitat, entreteniment, magazins, radiofórmula, concursos, falques publicitàries, ràdio en directe, ràdio al carrer. Des de llavors, des del 2010, ha fet televisió i comunicació corporativa. Yolanda García, molt bon dia. Hola, molt bon dia, Ricard. La trobes a faltar? La ràdio, vull dir? Sí. Sí. Sí, suposo que sí. Suposo que sí, perquè quan has dedicat, com bé dius, tants anys, i a més de manera molt vocacional, d'altra banda, forma part de tu. Uh-huh. I mira, de fet, crec que feia temps que no em posava davant d'un micròfon i bueno, és com si hagués marxat ahir. Sí? Estàs un pèl nerviosa precisament per això? Perquè ara fa ja com 12 anys. Estic nerviosa. No, a veure que... més de 12, 14 anys. 14 no? anys. No estic nerviosa, però sí neguitosa de a veure què diré, no? I perquè, clar, parlar d'una mateixa en aquest cas, sempre és una miqueta compromès. Però nerviosa per estar davant d'un micròfon, si t'he de ser sincera, clar. No. 100 anys de Ràdio Catalunya, podríem dir 40 anys que fa que Yolanda García va començar a la ràdio, 1984. Fa com mal recordes? Això de 40 anys, eh? Perquè com són recordes? Els que sumes. Aquells inicis, Ràdio Mar, cadena 13, una emissora, una cadena que ja no existeix, que els més joves ni coneixen, els més grans potser sí que la recorden. Sí, com bé deies, era la primera experiència de ràdio comercial, ràdio privada en català, perquè ja hi havia doncs, la Corporació Catalana de Mitjans de Comunicació i bona part de les emissores generalistes de sempre doncs, també feien certes hores de programació en català. Però aquesta era doncs, 100% en català. Bé, la recordo que tots els que vam iniciar allà la nostra carrera professional davant d'un micròfon, tots eren molt inexperts. Tots teníem moltes ganes d'aprendre, tots ens vam equivocar i vam encertar molt. I la veritat és que cada dia era una experiència i un repte. No era fàcil, perquè tots caminàvem amb molta inseguretat. No? Clar, però recordes l'experiència molt positiva? Molt positiva. Quan ens passaven coses bones, dolentes, menys bones i menys dolentes. Tot positiu, perquè en qualsevol aprenentatge aprens del que et passa independentment de com sigui allò que et passa, òbviament. Després la teva evolució professional va cap a la SER i no sé si podrem qualificar que vius una de les èpoques daurades o la més potent de la cadena SER a les comarques tarragonines. Com valores aquella època? Perquè, clar, també és més d'una dècada. Sí. Fent programes a Ràdio Reus, a Ràdio Salou... Per mi va ser una època extraordinària. Primer perquè des del punt de vista professional i personal, tot el que va suposar, però també el context en aquell moment en el que no només es transformava la ràdio, sinó que la ràdio es transformava en conseqüència de que també es transformava la societat. La dècada dels 80, no sé si va ser prodigiosa o no, utilitzar una mica el tòpic, però sí que és veritat, potser tinc un viatge perquè la meva experiència personal i en una època molt determinada de joventut és una època brillant des d'aquest punt de vista, i entenc que també la societat estava experimentant un canvi no només ideològic i polític, sinó també un canvi absolutament de valors i de visió del món, i això s'havia de reflectir a la ràdio. I sota el meu punt de vista vam passar d'aquella ràdio formal de locutors i locutores amb unes veus, tot llegit, a una ràdio més lliure, més suelta, i li poso cometes, una ràdio que tenia tot per fer, que es tornava més permissiva, més lliure. I la sort és que vaig coincidir també amb tota aquesta etapa professional amb moltíssimes persones de les quals vaig aprendre moltíssim. I també és cert que treballar en una ràdio generalista en aquell moment, i tu recordaràs perquè també vas estar a la cadena SER durant molt de temps a Ràdio Barcelona,
Tenies moltes hores de programació local. Clar, no com ara. No com ara. I després ja parlarem d'això, si vols. Efectivament. I bé, ara, per exemple, hi ha formats de ràdio extraordinaris, i parlo en general per no assenyalar ningú, però que també veuen molt d'aquelles fonts dels anys 80, això de crear Muppets, personatges, tot això no és nou. Tot això es va començar a fer allà, també era un moment en el que tot el que era la cultura popular, si parlo des del punt de vista de ràdio local, no? Tota la transformació política, jo recordo que justament vaig viure a la meva etapa a Ràdio Salou tot el tema de segregació de Salou, no? És a dir, que eren moments de canvis i era una altra manera de fer a la que hi ha ara, no? I feies de tot. I en aquella època, en què et trobaves més a gust? Fent què? A Ràdio Mar Cadena 13 feia absolutament de tot i sabia molt poquet de res. A Ràdio Salou vaig començar fent sobretot fórmula musical i publicitat, bàsicament. I després, doncs, el que et passa quan entres a la ràdio, si més no, en aquella època jo només puc parlar per la meva experiència, òbviament, i acabaves fent absolutament de tot. A mi sempre m'ha agradat molt tot, però m'ha agradat molt els programes magazins, els informatius. Bueno, és que m'ha agradat tot. El que menys, les relacions institucionals, potser no era de la cosa que em trobava més còmoda. És que fins ara va dir, enregistrar falques publicitàries doncs també, perquè també et permetien doncs un marge de creativitat realment divertit i important. Aquella ràdio dels anys 80 i dels anys 90, doncs una de les veus més conegudes és la de la Yolanda García. No conserves a nivell personal arxius sonors? Res. Perquè en aquest espai d'entrevistes ja saps que ens agrada portar, però d'aquella època no tens res. Clar, és que és increïble. Però formen part dels arxius, per exemple, de la històrica Ràdio Reus? Se suposa que sí, no? Se suposa que sí, però fixa't, venia cap aquí i dic, segur que em pregunta moments i tal, i m'era completament impossible. No tinc fotografies, no tinc... és a dir, allò, vive el momento. I és el que es veia viure. No recordes cap moment especialment impactant en ràdio, en ràdio directe que et vingui a la memòria? És que cada dia era... Tu ho sabries dir? Sí, se'm faria difícil també, clar. Oi que se't faria difícil? Sí. És com si et pregunten... clar, jo he coincidit a la feina amb moltíssims professionals. Si em preguntes, ostres, de tota la gent amb la que has treballat, no puc dir cap nom, perquè segur que em deixaré alguna persona i això no em sabria molt de greu. Viu aquesta època daurada al voltant dels anys 80 i 90, al voltant de les emissores de la cadena SER a les comarques de Tarragona, i després el 2000 fas un salt, fas un canvi, podríem dir que força radical, cap a Tarragona Ràdio, cap a l'emissora municipal de la ciutat de Tarragona. Per què? En quin context? I a fer què? No sé fins a quin punt puc explicar, perquè tu vas ser una part, bàsicament una part molt important de que jo fes aquest salt, i vam parlar molt abans de jo fer el pas. Jo estava bé, jo estava molt contenta, estava treballant, portava ja molts anys a la cadena SER, com bé deies abans, passant per Ràdio Reus, SER Meridional, SER Tarragona... però sí que és cert que cada cop s'escurçava més la programació local, fins a un punt de que feies doncs, magazín de... És que no recordo exactament la durada, però molt breu, i algun butlletí informatiu i alguna connexió. Clar, si t'agrada el micro, si t'agrada la ràdio, no tens oportunitat de fer coses, però bé, el que fèiem ja ho fèiem a gust. Quan se'm dona l'oportunitat des de Tarragona Ràdio, perquè també havia d'experimentar una expansió i una transformació important realment per ser la ràdio local de referència, clar, s'oferia l'oportunitat de tenir una emissora de ràdio 24 hores al dia per fer una programació que toqués tots els pals, com el flamenc, i que a més que hi hagués aquesta disponibilitat de servei públic. Sí, m'ho vaig pensar, però un cop ho vaig prendre la decisió, crec que va ser una decisió molt bona per part meva, cap a mi, no? Cap al desenvolupament de la meva carrera professional. I a Tarragona Ràdio, la Yolanda García també va fer bastant de tot, va tocar moltes tecles. D'aquesta època sí que podem recuperar alguns arxius sonors. Per exemple, comencem amb aquest. Aquesta aigua que estem sentint és l'aigua del primer llac. Estem aquí al primer llac amb la Eva, que va obrint camí, i a més li hem d'agrair que hem pogut veure l'aigua molt neta, perquè clar, quan comença tota l'expedició a caminar per aquest lloc, com que hi ha un volum de fang important, l'aigua doncs queda tota tèrbola. Ara de moment, com que hem estat els primers amb l'Eva de baixar aquí, podem veure tota l'aigua clara.
Realment l'espectacle és... Ràdio a la cova urbana, a uns quants metres de profunditat. La cova urbana de Tarragona, oh, quina experiència més xula. Perdó. És una d'aquelles experiències, és aquest tipus de format que també et sents especialment satisfeta? Sí, a mi m'agradava molt fer de, i utilitzaré per segon cop les cometes, que és lleig, però ho tornaré a fer de reportera intrépida. M'agradava molt aquest format i tu saps ben bé que l'exigència d'una programació local 24 hores ens menjava moltes hores de micròfon, de preparació, però sempre m'agradava reservar, ni que fos fora d'hores, un temps per preparar reportatges que em vinguessin de gust. I a través de la Societat Tarragonina d'Espeleologia, que ara no recordo el nom exacte de l'entitat, però ja em perdonaran, que era una època que la cova urbana doncs, ressorgia, se'n parlava molt, i van proposar amb el Joan Maria Bertran de tècnic, doncs baixar la cova urbana amb una d'aquestes expedicions, fent el nostre ràpel i allà enfonsant-te per les coves. Ràdio Aventura, eh? Ràdio Aventura. Ostres, va haver un moment que vam passar per una cavitat que em vaig veure apurada. No ho vaig dir, perquè una té el seu orgull, però va ser una experiència molt xula. Sí, sí, a més pensar que estaves al carrer Gasòmetre sota terra, nedant en el llac i tot això, va ser molt xulo, sí. La Yolanda García participava de programes d'aquests magazins d'hores i hores, que ara són difícils de trobar a la ràdio local, sí, a la ràdio d'àmbit nacional, i tu, pel que ens deies fa un moment, vas començar a ser testimoni de la pèrdua de pes, no?, de la ràdio local, sí, en les grans cadenes privades. Vist ara amb la perspectiva del temps, quina reflexió et porta? Perquè ja han passat molts anys i aquesta pèrdua de pes s'ha anat consolidant. A veure, tot es transforma i no pots evitar els canvis. I jo no sóc partidària, gaire partidària, de mirar en un raconet el temps perdut, el temps passat i tot això. Estem en la realitat que estem, però la ràdio local continua tenint un pes, per mi, fonamental. I quan sents aquelles coses, no?, d'aquell autovictimisme i calimerisme que dic jo, evidentment res es facin en aquesta vida i en aquests moments que vivim, que són complexes. Però la ràdio local continua tenint el seu pes important. Jo com a oient, ara només puc parlar com a oient, jo escolto una ràdio generalista, però jo sempre tinc també la ràdio local en paral·lel. Hi ha determinats formats que triaré, i sóc sincera, un format d'una ràdio generalista, tot i que es fan continguts i formats molt bons a la ràdio local. Però sempre que vulgui tenir informació directa, de primera mà, amb vocació de servei públic, la ràdio local, sens dubte. Per mi, és la ràdio local, independentment, disculpeu, de qualsevol altra consideració que podem fer, d'entreteniment, que pot ser excel·lent, d'informativa, és ràdio de servei públic, 100%, imprescindible. Servei públic, una expressió que utilitza molt la Yolanda García, ara i sempre durant la seva trajectòria professional. Una trajectòria que implica moltíssimes coses. Ara us proposem, uns segons, retrocedir gairebé 20 anys. Anem al 2005 per escoltar això. Doncs efectivament els convidem a escoltar l'aventura de la vida, un espai que estrenem aquí al matí de Tarragona Ràdio, tot i que aquest és un programa, una experiència que ja fa un quant temps que es desenvolupa a la ciutat de Tarragona i que en el cas d'aquest any, en 2005, doncs en vol anar una miqueta més enllà i a través de la ràdio fer-ne difusió. Tot i que insistim, aquest és un programa que ja fa temps que s'està treballant a diferents aules de les escoles de primària de la ciutat. El gener del 2005, per tant, aviat farà 20 anys, arrencava l'aventura de la vida en format radiofònic, un programa que ja explicaves que s'estava fent i que implicava portar les escoles a la ràdio. Què recordes de l'aventura de la vida i d'altres espais o d'altres seccions que també van deixar una petjada important a la ràdio local? Bé, jo de l'aventura de la vida recordo primer les persones que des de les entitats i des de l'Ajuntament col·laboràvem estretament perquè ens van coordinar de meravella i això era molt important perquè era un espai setmanal els divendres, si no recordo malament, en el que venien les escoles de la ciutat. Et venia una classe que durant tot el curs treballaven un tema, qualsevol tema, des de la salut, la imatge, temes molt diferents, i després venien els nens i allà fèiem tertúlia. I hi havia moments que eren realment divertits, perquè és que alguns, això és com anècdota, no?, explicaven coses de casa seva
i alguna mare que estava fora es posava les mans al cap perquè explicaven coses molt privades, no? I anaves allà baixant una miqueta el suflé dels nens entusiasmats, nens i nenes, i curiosament, clar, vam estar molts anys fent aquest programa i alguna vegada ens havíem trobat, per circumstàncies que fos, amb adolescents que de petits havien passat per l'aventura de la vida. I tu estaves a la ràdio, no? Jo vaig anar un dia a la ràdio. Dic, clar, l'aventura de la vida. Jo crec que van passar milers de nens i nenes de Tarragona per l'aventura de la vida. I com l'aventura de la vida vas fer altres seccions en aquests programes magazins de tantes hores, en recordes d'altres especialment? Jo, per exemple, recordo Eines, perquè es parlava de formació professional, un tema que ara, per cert, està molt de moda i que en aquell moment fins i tot podria ser un espai pioner, no? Podríem dir. Va ser pioner. De promoció i de difusió dels graus de formació professional. I fixa't, amb això que dius de servei públic, no fèiem una ràdio, jo, servei públic, no, fèiem coses molt divertides i fèiem coses que ens ho passàvem molt bé, que no tot era, però tot i així era un servei públic. Aquest espai Eines, concretament, que també ho vam fer amb tot amb professorat i dels diferents centres de cicles formatius de Tarragona, com bé dius, va ser pioner perquè va ser en un moment de que o anaves a la universitat o la teva vida estava perduda. I és un gran error que socialment hem comès durant dècades. Els cicles formatius a dia d'avui ja estan prou prestigiats, fins i tot a l'últim curs, si no vaig equivocada, hi havia més demanda que oferta, fins i tot, perquè s'ha vist que és una formació d'una alta qualitat, de que té unes sortides professionals extraordinàries, però en aquell moment encara, i perdoneu l'expressió, però es deia allò, quien vale vale y quien no a l'FP, això és una barbaritat. I es tractava de posar en valor això, no? I totes les persones que estaven vinculades al que abans es deia formació professional i ara cicles formatius, ostres, lluitaven molt per trencar aquest tòpic. I, home, vam aportar des de la ràdio local, crec jo, un granet de sorra per prestigiar i posar en valor. I era un programa que tenia un format molt senzill, que era professors, alumnes i empreses. Venien a la ràdio i explicaven la seva experiència i, a més, donaven l'oportunitat als oients de conèixer totes les famílies de cicles formatius que hi havia. És a dir, que no es tancava només per estudiar automoció o administració, no? I hi havia... Bé, jo crec que va ser una experiència molt lligada amb això que dius de servei públic, no? I en el gènere de l'entrevista, que recordes de l'època de la SER o de l'etapa de Tarragona Ràdio, recordes algun convidat, convidada que especialment... Ui, moltíssims. Mira, des de Carmen Martín Gaite, José Luis de Aranguren, bueno, la gent més jove diu, quin sóc, qui són? això, diguem-ne, de Star System de l'estat espanyol, I jo què sé, des de Carles Porta, que ara està tan de moda, és que et diria un munt de noms aleatòriament. És lògic, en una ràdio local, qualsevol escriptor polític, intel·lectual, esportista que passés per la ciutat passava per la ràdio local, amb la qual cosa la llista seria llarguíssima. Hi ha algun programa especial fet des del carrer o fet per algun motiu, per alguna data en concret que fos... És que, Ricard, quants programes especials fèiem? Si és que fèiem programes especials a la setmana. És que realment teníem una mena de falera per fer programes especials. Home, molts, és que no sabria dir-ho. No sabries, no? I la memòria ja comença a fallar-me. Escolti, després uns quants anys apartada ja de la ràdio, perquè t'hi has dedicat després a programes de televisió i a temes de comunicació corporativa, tens aquella sensació, aquella espina de dir m'hauria agradat fer aquest format, això, en la meva època a Tarragona Ràdio o a la SER? O no hi penses? No, és que realment tu creus que... Perquè a tu et passa igual, que també tens una llarguíssima trajectòria davant del micròfon. És que crec que ho hem fet tot. No ho hem fet tot, que hem fet tots els formats. Hi ha un format que no és que m'agradés particularment, però que em crida l'atenció, perquè ara, no sé si dir afortunadament, ja no es fa tant, que era allò de les taules rodones, que sempre venien les persones de sempre, sobretot a taules rodones de temes locals amb els polítics de sempre, aquelles taules rodones d'alguns temes que 30 anys han passat continuen i encara continuen. És a dir, que podríem fer una taula rodona d'allò. Jo crec que era el que... Bueno, no és que no m'agradés, però que era una miqueta com dir, ja tornem i vinga, un altre cop a parlar d'això. Però jo crec que no se m'acut un altre format, perquè és que hem fet de tot. Clar, fins i tot la Yolanda García ha fet ràdio des d'un helicòpter. Ara, en aquest nou arxiu sonor, recuperem uns instants d'un reportatge també novedós i, en fi, poc habitual en ràdio. I en aquests moments ens estem enlairant. I bé, anem en direcció a la plataforma. Òscar, quant pot durar el trajecte? El trajecte dura uns 20 minuts, no arriba. Està a uns 40 quilòmetres la plataforma? D'aquí de Garidell, 50 quilòmetres, exactament. Sí.
Per tu ja deu ser com una rutina, no, anar i venir? Bueno, ara volo menys, bueno, però jo porto bastantes hores de vol, sí. Abans a la cova urbana, sota terra, i ara enlairada. Això era la plataforma Casablanca. Sí, la plataforma Casablanca que Repsol... Això eren idees teves? Eren idees sí. d'algú altre? Perquè a més hi havia una certa rebeldia quan... senties, no? En general, és que aquí sempre parlem del mateix, és que això és que sempre les mateixes, sempre molt avorrida. Home, jo crec que si piques una miqueta de pedra podem trobar coses. A veure, tothom que es dedica a aquest ofici ho sap, que si rasques una miqueta trobes temes interessants i també per trencar la rutina. Jo recordo que una nit també em vaig encaparrar i me'n vaig anar amb la Guàrdia Urbana a fer controls d'alcoholèmia. Home, va ser una experiència, una altra nit amb la Policia Nacional, ja que parlem de reportatges, sí, sí. Amb la Policia Nacional, des de les 6 de la tarda fins a les 6 del matí, vaig acompanyar primer a una parella de Policia Nacional uniformada a fer rondes, i després, a partir de les 12 de la nit, amb el canvi de torn, me'n vaig anar amb la secreta. Durant tota la matinada, doncs, patrullant amb ells, vam enregistrar les seves veus i vam elaborar reportatge. Tècnicament no podies fer aquests reportatges en directe, perquè a més no ho has d'emetre a les 4 de la matinada aquí. Clar. Però també és veritat que, tot i que havíem avançat molt tecnològicament, no anàvem amb el caset, però tampoc no és com ara, no? Que la tecnologia et permet fer coses d'una manera, doncs, streaming i coses d'indirecte més. Tu important. Ja vas viure un cert abans de la tecnologia, clar, des dels anys 80 Ràdio Mar fins al 2010 a Tarragona Ràdio. Després hi ha hagut molts més avenços i hem viscut la irrupció de les xarxes socials, per exemple, no? Com un complement també a tot el món de la comunicació. Però com vas viure també tota aquesta evolució tecnològica? Sí, jo alguna vegada, anteriorment, per això dels aniversaris de la ràdio, m'han convidat i sembla una miqueta l'àvia Cebolleta, perquè això ho explico sempre, que la meva generació ha tingut l'oportunitat de viure tots els canvis tecnològics. Crec que poques generacions han viscut un canvi tecnològic tan extraordinari com el nostre. I jo vaig començar la ràdio amb les cintes de Revox, tallant trossets pels talls de veu i posant aquell celo amb aquell tallador que tenien els mateixos Revox. Després, si no m'equivoco, van passar a les cartutxeres, que també anàvem amb cinta d'aquesta magnètica que s'enregistraven, s'esborraven amb una mena de plataforma inventada, no sé com funcionava allò. Van passar a... Bueno, després d'aparells anàvem al caset. Bueno, no t'ho he dit, que a mi una de les coses que m'encantaven eren els programes d'eleccions. Mm-hmm. Això sí que està en el meu top 10, tant d'estudi com des de les seus. I recordo que anàvem al caset i fins i tot, si no et posaven un telèfon, havies d'anar a una cabina telefònica. Clar, sí. Vam tenir el DAT, aquests reportatges que deies de l'helicòpter, de la cova urbana, vam enregistrar amb DAT, i després ja amb la digitalització va ser extraordinari. Una revolució. Clar, hem passat absolutament de tot, la meva generació tecnològica. Lògicament, i és fantàstic. Ara és una meravella. Sempre has estat oient de ràdio, no? De fet, tu quan ja entres a la ràdio des de petita. Des de molt petita. I ara que només ets oient i que no ets una radiofonista en actiu, com veus? Ja ens has explicat... Jo és com els fumadors, soc radiofonista desactivada. Desactivada. Com els fumadors quan deixen de fumar. Però com a oient, com veus la ràdio en general? De la ràdio local ja ens has dit una mica com la veus, però la ràdio en general la veus atrevida? Tu que parlaves d'aquella ràdio dels anys 80, la veus innovadora, atrevida, amb nous formats? Sí, sí. Sí, a veure, és com tot, quan hi ha molts més canals, hi ha moltes més emissores, les ràdios digitals que també fan un paper destacadíssim en el panorama de la ràdio, no només local, sinó també la ràdio generalista. Jo sí, em dius, doncs la puc veure igual que la veia dècades enrere. La ràdio és la ràdio i adopta la forma que toca en cada moment i en la seva època. Jo continuo sent una oient de ràdio impenitent. Escolto la ràdio fora de la feina, lògicament, al cotxe, a casa. I també és veritat que per mi, que sóc molt selectiva en determinats continguts, per mi el descobriment del segle és la ràdio a la carta, que em permet escoltar tot allò, si hi ha una tertúlia o un programa determinat al matí, doncs l'escolto a la tarda, al vespre. Per mi és molt, molt important. I és que a la ràdio passa una cosa ben curiosa. Tu et poses davant de la pantalla del televisor i ja sigui a través de plataformes o la televisió més convencional, fa zapping, és inevitable. Jo no sé, els oients o tu, jo no faig zapping a la ràdio. Jo tinc l'emissora allà o l'aplicació del mòbil, i sí que en el cotxe en un moment determinat pots fer una mica de zapping, però la ràdio generalment jo crec que és un mitjà que fidelitza molt
a l'oient. La ràdio fidelitza més que altres mitjans de comunicació, crec jo. Quan t'enganxes a una emissora, a una veu, a un determinat format, jo crec que t'hi quedes. Doncs amb aquesta reflexió acabem aquesta conversa. Podríem seguir amb la Yolanda García, igual que amb altres companys i companyes que han passat per aquests micròfons, perquè aquest any, 2024, volem celebrar entre tots plegats el centenari de la Ràdio a Catalunya i també els 10 anys d'aquesta casa. Yolanda García, com sempre, ha estat un plaer. Igualment. 40 anys vinculada a la ràdio, els últims 10, 14, ja de fet desvinculada professionalment, però sí com a oient, ha estat un plaer compartir aquesta estona de records i de vivències amb tu. Gràcies. Gràcies a tu per convidar-me, Ricard. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys.